Cardedeu ha aprovat la formalització del conflicte en defensa de l'autonomia local contra la llei de racionalització en l'administració local. Tots els partits polítics s'han mostrat a favor de l'aprovació que han presentat conjuntament en ple extraordinari. L'excepció ha estat el Partit Popular. Nosaltres estem orgullosos d'aquesta reforma, principalment, perquè cal recordar que és la segona reforma que es fa, que la primera es va fer amb nous fruits, aquesta segona espero que també, que es busca una estabilitat pressupostària i una sostenibilitat financera. I podríem dir que va clar i català que, en el fons, de tot el que vol deixar clar és que només tenim més del que tenim. Convergència i Unió, Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya Verds, la candidatura d'Unitat Popular, el Partit Socialista i Gent pel Canvi van considerar la llei com un atac a la democràcia dels ajuntaments. Cardedeu té menys de 20.000 habitants i, per tant, serà un dels afectats per la llei. Aquesta modificació treu les competències a l'administració local en àmbits com les escoles bressol o les de música. També en polítiques d'ocupació i promoció econòmica o l'atenció a persones amb discapacitats. Els ciutadans, per tots aquests serveis, s'hauran de dirigir a la Diputació de Barcelona, una entitat molt menys propera.